ha evolucionat, que abans, anteriorment, jo, per exemple, era una de les pioneres de Cabrils d'entrar a l'Ajuntament. Hi havia davant meu un parell de persones que també van ser pioneres, però a l'època que jo vaig entrar, la veritat, no deixaven fer moltes coses les dones. Però jo vaig tenir la gran sort de tenir un alcalde que era molt dinàmic i les dones les tractava igual a igual. I llavors, la veritat, va ser bastant fàcil poder treballar amb ell i fer coses perquè les dones poguéssim tenir un puesto allà on estem avui dia. Jo, perquè vaig entrar dintre de l'Ajuntament, és nada menys per fer les escoles de Cabrils, que en aquell moment hi havia pocs alumnes i era lluitar molt amb les institucions per poder-la fer. Llavors, un dels meus treballs va ser insistir, fer inclús, per exemple, l'arquitecte era un dels que nosaltres confiàvem, vaig aconseguir que fos un arquitecte bo, vam tenir un primer premi, vam lluitar i vam aconseguir als 4 anys i pico ja tenir una escola muntada a Cabrils, amb molts sacrificis, per això per part de tothom, però allà està, aquí quedarà, i és molt maca, vull dir que és un goig pel poble. Les noves generacions de dones avui dia ja han evolucionat molt, tenim quasi bé el puesto, quasi bé ja guanyat, que en diem, però quasi, no del tot, es té de lluitar molt, vull dir, perquè la dona sempre, jo em vaig trobar que si era una dona no es podia fer això, si era una dona no podia fer l'altre, i jo soc una dona que soc emprenedora, jo la visió la tinc de futur, vull dir, i a mi m'agrada, igual com agradarà a les que avui dia treballen, lluitar però amb els mèrits necessaris per poder lluitar d'igual a igual, perquè si no llavors no poden evolucionar. Hem guanyat moltíssim i que tirem endavant i que s'ajudin unes a les altres i que confiïn també en el sexe masculí, perquè també és important, fem tots junts una pinya. Jo, la meva bogeria és anar a pescar, anar a buscar bolets, espàrrecs, tot el que sigui del bosc és una de les coses que a mi m'agraden. Ara és el temps dels bolets, lògicament, i cada dia vaig al bosc a buscar bolets. Abans hi podia anar molt, ara no hi puc anar, tinc d'anar pels camins i em faig gran, com tothom. I llavors, uns bolets, per exemple, que són boníssims, són els ceps que ja ho sap tothom, però també els carrelets, també hi ha les carreroles, hi ha infinitat de bolets que no ho sabem, que són boníssims i fan uns plats meravellosos. Una de les barreges més bones que hi ha són els canelons de bolets. Aquest us el recomano, i un altre dia que tinguem més temps us explicaré la recepta perquè pugueu fer-la i gaudir que la gent us digui quina meravella que mengeu, però amb tots els bolets. Vull dir, això és una de les coses. Pescar, en la meva època, com dèiem, ningú tenia el patró de barco i de vela. Jo fa 30 anys que tinc ja el títol i que vaig a pescar sola en barca i en companyia quasi sempre, també. I, és disfrutar de tot. La vida és per disfrutar-la, no per pensar en la seva hora treballar i a la seva hora disfrutar. Així ens ho crec. I espero que tots ho feu, perquè això és un despeje mental estupendo.